Hi ha persones que desitgen arribar ben alt per comprovar si el negre és el color dels déus. Nosaltres no hem arribat tan alt, però també ens agrada estar ben amunt. Benvinguts en curt. Avui us presentem un original curtmetratge d'animació en plastilina escrit i dirigit per Anna Solanas i Marc Riba, estudiants de la quarta promoció d'alumnes de l'Escola Superior de Cinema i Audiovisuals de Catalunya, l'ESCAC. ¿Quieres hacerme reír? ¿Quieres hacerme llorar? ¿Quieres ¿Estremecerme? excitarme? ¿Quieres hacerme sentir? ¿Quieres hacerme sentir? ¿Quieres hacerme Soñar. ¿Quieres hacer cine? El curtmetratge d'avui, titulat El negre és el color dels déus, té un argument graciós i poca vergonya d'aquell mite que ja cantaven cançons com Ai mami, que serà lo que tiene el negro. El negre és el color dels déus és el primer curtmetratge com a directors en 35 mm de Marc Ribas i Anna Solanas, que ja havien dirigit l'any 1998 Les autoritats sanitàries adverteixen protegiu els nens, guanyadora del concurs convocat per Televisió de Catalunya i la Generalitat. Si voleu descobrir si el negre és el color dels déus, estigueu atents a les vostres pantalles.
Vols enviar-nos al programa els teus curtmetratges? T'agradaria poder mostrar-los per televisió? Entra a www.encur.tk i et direm com fer-ho. T'hi esperem!